Aquesta acció als supermercats i als més de 100 punts de recollida d'aliments i aquesta altra en els diversos magatzems de classificació són les destacades d'aquest cap de setmana en motiu del gran recapte. A les Terres de l'Ebre s'han recollit més de 90.000 quilos d'aliments, dels quals més de 32.000 provenen de Tortosa. Tornem a superar els 30.000 quilos i per tant això vol dir que estem parlant de que cada tortosí o tortosina hi ha una mitjana d'un quilo per família o per persona en este cas, i això vol dir que estem superant també la mitjana a nivell de país i per tant doncs, una vegada més molt contents de la resposta de la gent de Tortosa, en este cas altra vegada a la recollida del Banc d'Aliments. Una resposta solidària que ha sigut possible en gran part per la tasca dels més de 1.500 voluntaris repartits per tot el territori ebrenc i alhora pel compromís de la ciutadania. Això realment demostra un cop més que és una recollida que s'ha consolidat, que la gent hi entén el gran recapte com a una activitat solidària imprescindible i que som conscients que la nostra voluntat seria que no haguéssim d'estar avui aquí fent aquesta recollida, però mentre hi hagi persones que ho necessiten, nosaltres seguirem treballant junt amb institucions, entitats, empreses, perquè al final el que fa és aquesta unió entre tots, fa que arribem molt més enllà i puguem recollir molts més quilos d'aliments. Des del Banc d'Aliments també destaquen la implicació de les cooperatives, mercats i petits comerços que han col·laborat en l'edició d'enguany. A la demarcació, la xifra estimada se situaria per sobre dels 500.000 quilos recaptats.